1-0 el Barça superava el Celta amb la llei del mínim esforç, amb 3 laterals esquerres, Valde, Marcos Alonso i Jordi Alba, i també Ferran Torres a l'11 titular pensant en el que ve. Els de Xavi en van tenir prou amb un solitari gol de Pedri al minut 17 per aconseguir els 3 punts i arribar líders i amb els mateixos punts que el Real Madrid al Clàssic. Tot i això, les sensacions no van ser les millors. Ter Stegen va ser providencial amb les seves aturades al tram final i el Celta, molt ben ordenat, va poder-se emportar un premi millor davant un Barça que acabava perdent temps i demanant l'hora. En roda de premsa, Xavi feia molta autocrítica, sobretot de la segona meitat, però també volia quedar-se amb el costat positiu i destacar la gran actuació del porter Marc-André Ter Stegen. Bueno, hace 2 semanas me decíais que teníamos Lewandowski dependencia, ahora Ter Stegen dependencia, y la semana que viene será Pedri dependencia, y bueno, pues oye, bienvenido sea. Para eso son futbolistas del Barça, tienen el nivel que tienen, y Marc está a un nivel extraordinario, ¿no? Pero dependemos del equipo, de no conceder, de no encajar, de que llevamos 7 partidos seguidos ganados, porterías a 0 prácticamente en todas. Bueno, pues son puntos positivos, ¿no? Hay que ver lo positivo, evidentemente hay que ser muy autocríticos, mejorar mucho porque en la segunda parte no hemos estado en ningún momento cómodos y a partir del juego es el que nos va a dar mejores resultados, ¿no? Esta es nuestra filosofía. Sí, no... Xavi, bon dia. Bon dia, no? És això de la dependència, doncs mira, jo crec que la dependència i la independència d'un jugador o un altre, això no té cap importància. El que sí que és veritat és que si juguem malament i guanyem, doncs al final és el que compta, no? Anem líders i hem d'estar contents en aquest sentit, no? I la xavineta tira, no? Clar, si busquem la part positiva és aquesta, però... Home, és que sempre busqueu tres peus al gat. Xavi, Escolta, la cosa està en que el Barça va acabar patint i demanant l'hora contra el Celta. Aspas també va dir que van mereixer més i fins i tot van guanyar. Mira, crec que no va anar tampoc massa desencaminat. No, o sigui, que no hagi l'empat com a mínim, segur. Una victòria potser és debatible perquè la primera part sí que crec que va ser millor el Barça, no? Però l'empat sí que crec que se'l mereixia el Celta i el propi Xavi ho va reconèixer, que jugant com a la segona part és impossible guanyar l'Inter. Ter Stegen ha tornat, és la part positiva, no? Si busquem aquesta part més destacable és que Ter Stegen torna a ser el millor de l'equip. Va ser molt decisiu, moltes aturades de mèrit i també ens va ficar la Pol Cos, Marc, amb aquests problemes a l'esquena, que va caure... Sembla que només ha quedat en un ensurt, no? Esperem que sí, espero i desitjo que sí. Trobem alguna explicació lògica al que li ha passat a l'equip després de l'aturada de seleccions? Perquè abans de l'aturada de l'equip, ho deia Xavi, volàvem i ara no. I tampoc ens va saber explicar-ho l'entrenador, no? Ell deia, bueno, pot ser l'aturada, pot ser que ara juguem cada 3 dies, les lesions, que lògicament et permeten fer menys rotacions, el que està clar és que el Barça ha empitjorat moltíssim. Lewandowski, 2 partits sense marcar, preocupa? Sí. Més per que no marqui Lewandowski perquè no el troben. A mi això és el que realment em preocupa. Al final, marcar cada dia no marcarà, però que no estigui involucrat en el joc crec que sí que és preocupant. I també per anar tancant el debat d'ahir, Valde lateral dret, Marcos Alonso central i Jordi Alba a l'esquerra. 3 laterals esquerres a l'11 titular. D'aquest experiment, creus que algun serà factible també de cara al Clàssic? Ja no et parlo de Champions, on crec que tornen Sergi Roberto i Eric, a l'eix de la defensa en aquest cas. Però al Clàssic, per exemple, a Valde, lateral dret, el veus per intentar aturar Vinícius? És que és l'únic que per velocitat pot aguantar a Vinícius. Sense Koundé i Araujo, segurament les 2 proves, perquè ja és el segon partit on Valde juga a la dreta, vagin per aquest sentit. I Marcos Alonso com a central, jo crec que va complir l'expedient. Sí, jo crec que Tampoc va brillar, però va complir l'expedient. Sí, jo crec que també. De fet, el més discret va ser el que jugava a la seva posició. Tot i que va fer una molt bona primera part, Jordi Alba, després va ser... Es va esvair també, com la resta de companys. En fi, i ahir també hi havia polèmica. Xavi va ser preguntat pel possible penal a Rafinha a la primera part. L'entrenador responia també de manera contundent que era penal, però no servia d'excusa ni tampoc ho feia servir el dia de l'Inter al Giuseppe Meazza. No sé, el Rafa m'ha dit que era penal. El Rafinha m'ha dit que era claríssim, ha vingut molt contrariat al descans, hem hagut de calmar perquè estava encès. Bé, doncs no sé. Ell m'ha dit que era molt clar el penal, molt, que no l'ha deixat progressar i que doncs és penal. No, cap excusa, ni dels àrbits, ni molt menys. Si haguéssim estat potser millor a Milán, parlaríem d'un altre resultat. Ara, que si parlem de la decisió arbitral, doncs també en parlem.
Vull dir que és una evidència, que és un error arbitral, sí, ho és. Ara, que no estem en el millor moment com fa 2 o 3 setmanes, també jo sóc claríssim, no me n'amago, hem de millorar, hem de ser autocrítics i hem d'afrontar aquests 2 partits que venen com 2 finals, i hem de millorar. A la primera part, perfecte, la segona no és el camí. No és el camí. La segona part, la veritat és que no van jugar bé. No porta enlloc, la segona part. Però també veig que hi ha carències i coses que passen que abans no teníem abans del Parón i això em preocupa. Però bueno, esperem... Mira, si assolim triomfs, guanyem partits així, doncs mira, no em queixaré, què vols que et digui? Nil, per tu hi havia penal a Rafinha? Per mi era penal, però igual que Xavi no pot servir d'excusa en cap moment. Sí que és veritat que Rafinha ho exagera i potser això fa confondre a l'àrbitre, però al final estem en les de sempre. Si hi ha un VAR, les jugadors es poden revisar. En el Celta Real Madrid de la primera volta també, o sigui, de fa unes setmanes a Balaïdos, hi va haver una jugada molt semblant amb Rodrigo i l'àrbitre va xiular penal. Per mi, t'haig de dir que no és penal. O sigui, hi ha contacte, sí, Rafinha ho exagera també, però amb el global de la jugada crec que Rafinha ja no tenia massa opcions ni d'arribar a la pilota ni tampoc de generar més perill. Ja, potser es deixa caure una mica, no? La meva reflexió és, a l'àrea del Barça l'hauríeu xiulat, vosaltres, no? Si hagués passat a l'altra àrea, si hagués estat en contra del Barça, hauríeu dit que era penal. Jo, per mi, diria que no, que necessitàvem alguna cosa més, però tampoc ho era el de Rodrigo, no? En aquest cas a Balaïdos, així que no ho sé, és el meu punt de vista. Com a dada del partit, també hem de destacar el gran moment de Ter Stegen, sens dubte, que va ser salvador amb les seves aturades i, a més, alemany ja encadena 624 minuts sense encaixar cap gol a la Lliga. És la millor ratxa d'imbatibilitat d'un porter al campionat espanyol des de que Claudio Bravo, també amb el Barça, va arribar als 755 minuts al 2014. I amb tot, i ara, com us dèiem, el Barça segueix líder amb 22 punts, els mateixos que el Real Madrid, i tornarà a jugar dimecres a les 9 al Camp Nou contra un Inter que superava 1-2 al Sassuolo amb doblet de Dzeko. A la Lliga, el proper compromís blaugrana serà diumenge a 4:45 de la tarda al Bernabéu. El clàssic ja és aquí, Nil. A quin duel d'aquesta setmana li donaries més importància? El de l'Inter, però de forma exagerada i capital. Si passa algun accident contra el Madrid, hi ha molt de temps per corregir-ho, però el de l'Inter no. En fi, doncs ara, si m'ho permeteu, jo també vull dir la meva sobre aquest partit d'ahir. Líders amb els mateixos punts que el Real Madrid, però amb molts dubtes. Massa dubtes abans d'una setmana decisiva on ens esperen l'Inter i el Clàssic. No sé què ha passat, però els 3 partits després de l'aturada de seleccions han estat un autèntic desastre. Ni joc ni actitud. I així serà molt complicat. El Barça va acabar demanant l'hora contra un Celta que a la segona li va disputar la possessió i va mereixer més premi. La segona part blaugrana va ser lamentable, un autèntic desastre. Només Ter Stegen, Gavi i Piqué, sí, també Piqué, van donar la cara, però ni els canvis ni els teòrics líders de l'equip van estar a la sala de les circumstàncies. Amb Koeman hauríem escoltat xiulets al Camp Nou, no en tinc cap mena de dubtes. I dit això, ara arriba el moment de començar a escalfar l'ambient i agafar forces per afrontar una setmana clau. Una setmana que pot suposar un punt d'inflexió, per bé o per mal. L'Inter i el Madrid poden ser un trampolí a l'èxit o una dura i dolorosa cura d'humilitat. Creuem els dits perquè torni el millor Barça. Ho necessitem. La Ronda. Dos minuts per arribar a 6:45 del matí. Seguim avançant amb la ronda d'aquest dilluns 10 d'octubre i ara és moment també de repassar la pregunta del dia. Y esta es la pregunta del día. Va, som-hi. Qui arriba millor al Clàssic? 1, El Barça 2, o el Madrid? Nil, hi ha sorpresa? Jo crec que no és sorpresa. No? En els últims partits del Barça no són una sorpresa el resultat. Potser l'ho ha voltat sí, perquè és un 75% a favor del Madrid. Un Madrid que per mi tampoc està en un bon moment, No, però jo crec que és que el Barça està fent molts mèrits. Està deixant molts més dubtes, sí. Bueno, también influye a lo mejor el tema campo, ¿no? También puede ser que la gente pues Claro, esté pensando más juega fuera. dónde se va a jugar ese encuentro, ¿no? Y quizás ahí
Pero vamos, es verdad que ni uno ni otro estaban haciendo tampoco virguerías. I el No, ara Barça mateix ve d'una no. setmana més exigent que la del Madrid, que tindrà en principi més temps per descansar i un partit menys exigent, la Champions. Ja, Jo ho trobo lògic. Rotacions, descansar... Sí, totalment. Bé, doncs aleshores, tenim el Barça que 25%. va perdent la votació a la pregunta del dia, i per golejada en aquest cas. Recordeu que podeu seguir enviant doncs, les vostres votacions i comentaris a Twitter i Facebook. En tenim algun? En tenim algun. Per exemple, el Juan ens diu: creo que el Madrid es más regular y tiene la delantera más en forma. El Barça solo depende de Lewandowski y lleva 2 partidos sin marcar. Té més alternatives al Madrid, ara. Solo depender de Lewandowski potser no seria l'expressió. En quant al gol, ahir és el primer partit que no marca Lewandowski I el Barça guanya. Aquesta dada també és interessant. I escolta, també durant el partit d'ahir vas estar pendent a les xarxes, no?, de coses que es van dir, no directament a la ronda, però sí que vam allò atrapar les xarxes amb certa gràcia. Sempre un ull a Twitter, per exemple... Les xarxes amb el Nil alemany. Sí. El Miguel ens deia: Lewan y Pedri se llevan los focos en este inicio de curso, pero los puntos que está dando Ter Stegen son fundamentales. Sens dubte. No, totalment. Ahir, novament, Ter Stegen apareix amb una aturada que li fa Iago Aspas, en plan porter d'handbol, tirant-se a terra, estirant la cama, i com bé dius, venia tocat, Venia tocat. Més tuits. Barça Cor, poco se habla del partidazo de Piqué. A seguir hablando de él y de Shakira, que él mientras está a lo suyo. No va estar gens malament, Piqué. Imperial. Morillas, el Barça ha pasado de la Messi dependencia a la Pedri dependencia. Se va del partido el Canario y no jugamos a nada. Ho deia el Xavi, no? Ara Lewandowski dependència, Ter Stegen dependència, ara Pedri dependència... Bueno, i al final, pues, jo que sé, Gavi dependència i tot, bueno, i Xavi dependència també, quan jo jugava, ja està, bueno, és igual. Totalment. Va, Nil, un parell més. Hoy en Deportes 4, és la contraparodia, lògicament. A Gavi le pones 1 hora en las Ramblas de Barcelona y te recupera 50 relojes, 35 carteras y 80 móviles robados. Ahir el partit de Gavi també és molt bo i anava a tot. Va, i l'últim... Emerson, que diu: De Jong, ¿qué ha hecho en el partido? No mejora a Ceballos y cobra como De Bruyne. Va reaparèixer Frenkie de Jong la mitja hora final, però va ser la mitja hora final on el Barça ja es veia desbordat i crec que és bastant també... injust. Sí, jo crec que no és moment de posar encara el focus en el rendiment de Frenkie de Jong. Tenim les portades a punt? Tenim portades. Per exemple, Diario Marca es queda amb John Ram. ¡Qué exhibición! Gana su tercer Open de España, igualando a Seve. El diari AS obre amb Pedri, fent la clàssica dedicatòria amb els prismàtics. Bajo mínimos al clásico. I el Mundo Deportivo també en aquesta línia de milagro. Sí, total. Pel que fa a l'esport, líderes al clàssico, es queda més en el cantó positiu, i l'esportiu doncs, també en el cantó crític, lideratge salvat. Bé, doncs sí. Ara és aquesta la reflexió i l'únic allò, no? Fil al que agafar-se.